Anem a veure com utilitzar la Monoprice Voxel. El primer que hem de fer és engegar la impressora amb aquest botó que hi ha aquí al lateral. Ara que ja està completament engegada, anem a carregar de filament la màquina. Obrim la porta lateral. El primer que hem de fer és tallar la punta del filament perquè segurament deu estar, com en aquest cas, doblegada o potser deformada. El tallem amb les tenalles. Fiquem la bobina a l'eix i introduïm el principi del filament aquí al forat que hi ha on està la fletxa groga i fem pressió cap a dalt fins que ja no ens deixa avançar més. Si ens fixem, tenim aquí el fil. Ara anem al panel de control, li donem a filamento i carregar. La màquina comença a escalfar l'extrusor. Quan arribi a 235 graus, començarà a estirar del material. Ara que ja ha arribat a la temperatura, comença a estirar del fil cap a dalt. Les politges comencen a tibar del fil cap a dalt, però l'hem d'ajudar una mica tibant del fil cap a dalt. Una vegada ja enganxat el fil i l'estira ell tot sol, ja podem soltar. I veiem que comença a girar la bobina tota sola. Ara només cal esperar que acabi de passar per tot el tub de teflon fins a la punta de l'extrusor. Aquest procés sol durar uns quants minuts. La pantalla ens indica el que hem de fer quan veiéssim sortir filament per la punta. En aquest moment ja podem donar per finalitzat aquest procés. Sempre és bo esperar que surti tot el filament del mateix color. Ja li podem donar a acceptar i pararà a destruir material. El primer que hem de fer és preparar el llit d'impressió. Obrim la impressora, apretem cap a baix el llit i el traiem cap a fora. Una vegada fora, molt important, fiquem una mica de laca. Tornem a ficar la placa d'impressió a dins, apretant cap a baix i subjectant la plataforma. Ara ja tenim el llit d'impressió i la impressora preparada per a imprimir. El següent pas és ficar l'USB de memòria amb la peça a imprimir. El primer que heu de fer és obrir el programa FlashPrint, trobareu la icona a l'escriptori. Un cop obert, carregarem el model que volem imprimir. Si el vostre model, el que sigui, us surt per defecte per fora de la plataforma, li dieu que sí, que us el posi dins de la plataforma i en aquest cas ja tindríem l'objecte ficat. Es rota la imatge mantenint apretat el botó dret del vostre ratolí. Ara l'única cosa que heu de fer és carregar el disseny a l'USB. Recordeu que prèviament heu hagut de connectar l'USB. Llavors, simplement, quan comprovem que tot està correcte, li donem a imprimir. Seleccioneu aquí el material LA. Habiliteu els suports. La base la deshabiliteu perquè com ficarem laca no caldrà. Resolució li donem estàndard. No cal fer paret ni borde. Si aneu a més opcions, aneu a relleno i li dieu 10% i a temperatura 210 de l'extrusor i pugem la plataforma a 60. Donem a acceptar i ens demana que guardéssim, li diguem on està el nostre USB. En el nostre cas, aquí tenim un USB i li donem a deixar. Ara mateix està laminant l'objecte i està fent les capes que seran les que farà després la impressora, l'extrusor. I amb això ja podrem extreure l'USB de l'ordinador i portar-ho a la impressora. Sabem que ha acabat perquè ens mostra el temps d'impressió i la quantitat de material que gastarem
ens ho indica en metres, però li podem dir que ens ho digui en grams. Li posem PLA. Llavors ens diu que gastarem uns 33 grams de material. Ara que ja hem descarregat el nostre model en 3D a l'USB des de l'ordinador, anem a imprimir-lo. Connectem l'USB al port USB que té la impressora. Si encara estem en el menú de carregar filament, anem cap enrere i li donem a imprimir. Li donem el símbol de l'USB i aquí tenim la peça que hem importat de l'ordinador. Li donem i apretem el botó d'imprimir. La màquina comença escalfant el llit d'impressió. Quan el llit està pràcticament a la temperatura que li hem donat, comença a escalfar-se l'extrusor, que és per on sortirà el filament fos. Com ja s'ha arribat a la temperatura de treball, la màquina comença a imprimir. Ara ja no cal que feu res més, simplement esperar que acabi la peça. Una vegada hem comprovat que la primera o la segona capa les ha fet correctament, ja podem deixar la màquina treballant sola i tornar quan hagi acabat.